Doncs així comença la, la xerrada sobre la RTBB que volem. Agrair-vos de veres que estigueu tots i totes així. Eh, soc Reis, vaig a presentar-vos a la gent que m'acompanya, molts en coneixeu. Eh, parlo en nom de 1000 de Nou, la plataforma que aglutina treballadors i treballadores afectades per zero. És a dir, tots els treballadors i treballadores eh, que volen ser membres. No? Fins, i tot, fins i tot ciutadans, que mai han treballat a Ràdio Televisió Valenciana i que en un moment donat ens van dir escolta, jo també ens sent afectat per l'ERO de RTBB, puc ser membre de Mil de Nou? Doncs clar que sí. És una plataforma que, que està oberta a tot el món i que des del primer dia, i el primer dia no estem parlant del tancament, des del primer dia de la desfeta final, que és quan va arribar aquell primer ERO que el TSJ va tombar, amb una sentència de nulitat que Fabra no va voler complir i per això la tanca, va tancar RTVB. Doncs des del primer dia eh, la nostra fita és fer-nos fer escoltar, explicar què ha passat abans, durant i després eh, i fer tot el possible per tornar a tindre una ràdio i una televisió públiques. I que si pot ser no siguen mai en la vida com la ràdio i com la televisió que vam tindre, això sí, salvant tot allò que de bo hi havia dins, perquè hi havia molta cosa bona dins, molta. Si teniu nebots, fills, nets, eh, que tinguen cinc anys, no sabran el que és que Doraemon els parla en valencià. Ja, ja n'hi ha una generació de criatures que no parla valencià. Que, que no parla valencià amb els seus personatges. Parla valencià a sa casa, parla valencià a l'escola, però quan es posa a jugar, Pepa Pic no li parla valencià ni Doraemon, ni ningú dels personatges de les criatures d'aquest moment, no? d'ara mateix. Doncs bé, en aquesta intenció de voler-nos explicar, hem fet moltes coses, hem fet debats de política, això estàvem en campanya, recorda que bonic, eh, eh, hem fet vídeos informant de tants aspectes del que és la lluita dels jupetins, els jupetins rojos com el que porta el company Manolo, Mariajo, Nacho i altres, els jupetins que van batejar el president de la Generalitat Infaust Fabra com Moniato. Passarà la història per ser el Moniato i serà així gràcies als jupetins rojos, perquè és una expressió que va sorgir el dia del tancament en aquell plató quan ja tot estava mort i algú va dir són uns moniatos. I a partir d'ahir el col·lectiu de treballadors vam anar darrere d'aquell moniato recordant-li de quin mal s'havia de morir i quin era el mal que ens havia fet al País Valencià. No fa molt de temps jo li diria a un alcàrrec de la Generalitat que el govern del Botànic hauria de ser molt conscient que sense la lluita dels treballadors de Ràdio Televisió Valenciana la situació política actual del País Valencià no seria la que és no sé com estaria el botànic, no ho sé. Estaria més mústio, més verd, si li... no ho sé quina seria la situació. Però li vaig dir, sou conscients de que sense la lluita dels treballadors, sense aquest assetjament diari continu de, durant dos anys, sense demanar el vot perquè ho fèrem, demanarem el vot a les forces, que, eh, a les forces progressistes, amb la mala sort que la coalició d'esquerres no va entrar en el govern, perquè també el pati estaria d'una altra manera, el panorama seria un altre. Doncs bé, eh, hem patit des de l'arribada i, i costa i dol dir-ho, de veres, eh? Dirà, això és una frase feta, no, dol, perquè seran els meus o no seran els meus, però en teoria sí, anava a ser el govern que anava a treure aquest país valencià del fangar en el que ens havíem, ens havien clavat els anteriors, el fangar en, l'ensenyament, en l'ús en de la llengua, en els mitjans de comunicació eh, públics, doncs no, no. Em dol moltíssim comprovar que no solament no és així, sinó que molestem. A és d'ara, tot el Monteclar, i a ja, qui li preguntes et dirà que val una nova ràdio televisió valenciana. Ara, no li preguntes pels drets laborals. I mireu, no podem dir-nos d'esquerres progressistes si pretenem xafigar els drets laborals. Els de Coca-Cola, els de Thyssen els... i els de RTBB. De Des que arribaren al govern fins ara, no solament no, la nostra veu no l'haureu escoltat enlloc. De fet, aquestes converses comencen perquè en un grup de WhatsApp no sé quina informació dona i algú em diu això no pot ser, això no ho sap ningú, heu de contar ho heu d'anar a la... I així va ser com vam començar a diferents pobles a cridar-nos per a que anàrem a contar que hi havia de veritat, que hi havia de mentida en tot el que estava veient-se. Hi ha molta mentida, perquè la tergiversació probablement siga la manipulació més roïn de totes les que es poden practicar. I és la que practica el Consell actual, i, i, i no ho dic ni enfadada, ni és un... Eh, no, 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 no m'enrabina. No, no tinc ca... M'agradaria no dir tot això. Com dia el company Fito, m'agradaria no saber moltes de les coses que sé. Seria un poquet més feliç. Podria mirar a la cara a molts il·lustres que seuen a un escó i que ara no, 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 no puc mirar-los a la cara i no, i no dir-los el que pense. Val? Aquestes xerrades jo sempre dic que les fem per a desfer mantres. Els mantres, el col·lectiu dels Jupetins Rojos, parlem dels mantres del botànic. Haureu sentit frases com que en som més que Antena 3, Telecinco i La Sexta, veritat? Mentida. Ara vos ho explicarà Txelo que d'això en sap. Haureu escoltat eh, aquell mantra d'aquella vicepresidenta punt... que se, dolguda dient, és es que no foren herois. Dius, no, jo era treballadora. És es que jo no anava a la ràdio a que em penjaren d'un pal, tot i que estigueren a punt, i alguns companys ho saben. Vull dir, no anàvem, veritat que no, Albert, anàvem allà a la redacció a dur el pa a casa perquè tens fills, has de pagar una hipoteca, i a més d'això plantàvem cara, però no ara, fa 20 anys, perquè un altre mantra és, a més de sous paculs és que està ple d'endollats. Jo us assegure que no coneixia ni la ciutat de València quan vaig vindre a fer una prova. I veig companyes que vingueren fins i tot de més lluny i que tampoc sabien ni per on parava més enllà de la plaça de Bous i l'estació de Renfe del Nord, perquè era allà on arribaves, no sabíem res més. Hi havia molts endollats, sí. Més mantres que hi ha. Només lluitem, només hem alçat la veu quan, quan ens han tocat el sou. Per això, l'any 2002, crec recordar el Suprem amb una sentència va impedir que el senyor Zaplana, amb el seu col·lega Vicente Sanz, que eren, quan es posaven a pensar junts eren un primor, eh, va impedir la privatització que pretenia Zaplana. Però no ho va fer el Suprem perquè, <coughs> perquè, perquè Sa... no, ho va fer el Suprem perquè el comitè d'empresa, és a dir, els treballadors de Radio Televisió Valenciana van presentar denúncia. Us assegure que no hi ha un col·lectiu per descomptat dins dels mitjans de comunicació valencians, però a banda d'això, dins del que és el sector eh, públic valencià, no hi ha un col·lectiu que hagi lluitat tant i alçat tant la veu com el col·lectiu de Ràdio Televisió Valenciana, el de treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I direu, i aleshores, per què? Aquesta és l'única pregunta que jo, si jo no puc respondre. Això li ho hem de preguntar a Ximo, li ho he preguntat a no sé, a gent que m'he trobat, li ho he preguntat a Orengo, li ho he preguntat a Toni Suc, que és com parlar en Ximo, no? que és la, la seva gent més pròxima. No, eh, no sabem, el, a Mata, el per què, per què molestem. Ahir podem elucubrar. Jo quan em poso a elucubrar, penso en el TTIP, per exemple. Pense en aquest govern tan d'esquerres que està preparant el caldo, per que no només no, no, interessa tindre un col·lectiu de treballadors que tinga drets laborals. En com menys drets, molt millor. Si jo el pagues 600 euros, tu faràs el que jo et diga, perquè hauràs de dur el menjar a ta casa. Si no tens dret a posar-te malalta, o si el segon dia que t'has posat malalta el reduïs, vés a saber, perquè anem a, a un panorama molt desagradable eh, en, en un futur no massa llunyà dic jo si serà això. I després una altra cosa. Què els passaria a aquestes pobres persones del botànic? I disculpeu-me si hi ha gent... Vull dir, perquè ho faig sense cap intenció de ferir, però és que és així. A voltes volen, volen fer una cosa tan antiga com és fer aparèixer el botxí com víctima. Les víctimes són més treballadors que hem vist que els nostres drets es xafiguen. No hi ha una altra víctima en aquesta història des del punt de vista laboral. Des del punt de vista social, el País Valencià. Que ara, ara ho comentarem, eh, des del mes de març podríem tindre emetent la ràdio i la televisió per molt menys del que està costant-nos tindre la tancada. Només havien de seure a parlar amb el comitè d'empresa. Aleshores, què voleu que vos diga? Jo penso en aquestes pobres persones del botànic i si es posen a recuperar drets i a respectar drets i a fer allò que el, que el comitè els proposa, a lo millor haurien de recuperar treballadors per antiguetat, per oposició aprovada, per que venim a ser els qui estem alçant la veu des de que governava l'ERMA. Pot ser, però això són elucubracions, pot ser això tampoc els interessa. Bé, bueno, vos presento els meus companys, que ja els coneixereu. Txelo Vicente, a més de periodista, de contar-nos tot el que passava a eixa comunitat europea, a eixa Europa sangnant i sanguinària ja quasi, eh, és presidenta del comitè d'empresa. Ella parlarà a continuació i a la meva esquerra, a la vostra dreta, Amadeu Sánchez, que a més va ser, es coneix les entreteles d'eixa casa desgraciadament, perquè va ser membre del Consell d'Administració de, de Radio Televisió Valenciana per Esquerra Unida, i Josep Barberà, que és el president d'Esquerra Republicana del País Valencià. Em permetràs el que els agraïsca, no? Perquè, de veres, eh, quan arriba un punt en què una ja està a punt de dir allò de es que tots els polítics són iguals. Sort que no, mal Tots els polítics no són iguals. És molt d'agrair que estigueu ací, vos ho agraïm moltíssim, i és molt d'agrair, sobretot, que guardeu la coherència que és tan, no sé, eh, eh, en aquests moments jo crec que els valencians necessitem tindre polítics coherents per a poder respirar mínimament, perquè ens falta el cantó duro per començar a ofegar-nos, no? Bé, bueno, vos pues deixe amb la companya Txelo Miralles. Molt bé. Som amigues. Bé, bueno, això no. m'acaba de trair l'inconscient més que el subconscient. Som amigues, xelo, xelo, jo... I eh, és més, part de la colla està així. I me se n'ha anat el Miralles. No passa res. Vicente. Xelo sí, Vicente. Vicente. Bé, eh, bona vesprada. Jo eh, començaré contant-vos que quan penso en tot el que està passant, a vegades dic, serà un malson? És un malson això que estem vivint? Perquè de tindre eh, un treball fixe, treballar més de 20 i pico anys a una a a un mitjà de comunicació públic, de tindre unes oposicions aprovades, de sobte te veus en el carrer i dius és un malson? A qui li pot passar això? A qui li pot passar? A un metge? A un administratiu d'una conselleria? A un xutxe? No ho sé. Eh, és una cosa que dius, és possible això? Algun dia si em desperte Haurà canviat algo de lo de lo que estic somiant. Serà mentira, però no, te despertes cada dia i tot segueix igual. Estàs en el carrer, a la tour, s'ha acabat la tour, estàs cobrant el subsidi i nosaltres no veigem de moment un camí, per on, per on recobrar el nostre lloc de treball, però recuperarlo, recuperar Eh esta setmana, el diumenge celebrem el que és el 9 d'octubre, la festa de tots els valencians. Eh, la comissió del 9 d'octubre ha tret un manifest que parla de... Que, que demana uns mitjans de comunicació públics de qualitat que respecten els drets laborals dels treballadors i treballadores de RTVB. i se manifesta el signen sindicats, entitats, associacions culturals i els partits polítics. Entre ells, els tres partits polítics que estan... Bé, bueno, els dos que estan governant amb el suport d'un tercer, de Podem. Els partits del Botànic. És que al remat s'han oblidat de nosaltres. No ens convoquen a negociar, a dialogar, a res. I dius, això serà paper mullat de nou? Una altra vegada més? O què passarà en això? S'han posat d'acord, els, els líders dels partits estan d'acord en el manifest que acaben de signar com a els seus partits? Què passarà? Doncs pues no ho sabem. Jo tinc moltes preguntes que aniré fent i vosaltres, si voleu, aneu pensant, reflexionant, a veure què podem trobar o què podem veure. Eh, el fet és que eh, no ha canviat res. Seguim decebuts després de totes les promeses que es van fer estem decebuts, estem desencantats de tota la campanya. Ens convidaven als mítings, ens posaven un lloc eh, especial en els mítings, eh, ens cridaven perquè els donàvem suport en les campanyes, en la campanya electoral autonòmica, venien a la porta de la tele, ens convidaven, venien a donar-nos suport també a l'assignatura de la ILP, que es va promoure. Després, ens convidaren a la firma del Pacte del Botànic, a la presa de possessió, al jurament dels càrrecs. A partir d'ahir hem desaparegut. Hem sigut com una pilota de ping-pong que hem anat de Secretaria Autonòmica de Comunicació a les Corts, de les Corts a la Secretaria Autonòmica. I a partir d'ahir ja no tenim res més que fer, perquè ens hem reunit amb tots els cinc portaveus, amb tots els que hem pogut el secretari autonòmic, això no, teniu que anar a les Corts i parlar amb els portaveus. Anàvem a parlar amb els portaveus, d'ahir tornàvem. Teniu que parlar amb el secretari autonòmic. El secretari autonòmic, això no és competència meva. Ja hi som arribat, s'està conformant la llei. I no serà perquè nosaltres no hem tingut ganes de, de propostes, hem fet propostes, hem, hem tingut ganes de negociar motos, hem presentat tres propostes. La primera es va presentar encara abans d'anar a negre, el 25 de novembre del 2013 al, al vicepresident Siscar. Una proposta que eh, era dura per a nosaltres. Era dir, val, preparem un redimensionament de la plantilla, anem a fer retallades, anem a veure com podem mantenir aquest mitjà que funcione, que donem un servei a tots els valencians, però no va haver tutia. Es veu que ni se'l van llegir, possiblement. Possiblement no, quasi que cert, que no se'l van ni llegir. Eh, després començaren les negociacions abans de les eh, eleccions autonòmiques, començarem a visitar els líders, es feren propostes. De nou, vam seguir una altra proposta, només mm, reprendre... començar el, go, el govern, començar a, go, a, a governar. Estava tota la fulla de ruta preparada en tots els passos que havíem de fer, perquè nosaltres des de dins sabíem tot el que s'havia de fer. Parar la liquidació, retornar els 1.600, però clar, es tenien a por al titular. Tornen els 1.600 treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. Bueno, era una manera de, de dir, bé, hem de tornar, tornem tots els diners i a partir d'ahir se fa un tercer ben fet, se busca una solució, una borsa de treball per als que es queden fora, en fi, anar passes a passes per poder mantenir, retornar el servei públic defendre els nostres llocs de treball i seguir endavant. Res. I finalment, al eh, desembre de l'any passat, vam presentar una tercera proposta. En totes les propostes hem, pre hem presentat un redimensionament de la plantilla. Som conscients que tots no podem tornar a treballar i teníem uns criteris que estan marcats en l'ERO, en l'últim ERO que es va signar van marcar uns criteris fins i tot per a la gent que havia de mantindre fins a última hora allà dins treballant, uns criteris d'antiguitat, en el mateix lloc de treball que se necessitava, antiguita, oposició, antiguitat, en fi, uns criteris que són els que se mantenen segurament en totes les plantilles quan se té que fer un ERO, és el que se té que revisar, no? no va haver, no va haver tutia i de re, van contestar que no hi havia manera. No sé. Les causes, les causes ja les va dir en un principi Fabra, que no tenia 40 milions per a mantenir la televisió. I, sin embargo, es va gastar 33 milions mantenint-nos fins que ens van tirar. No tenia 40 milions per a mantenir la lents, però es va gastar 33 milions, més les indemnitzacions això ha pujat a vora 200 milions d'euros. De, Vull dir, si no tenia 40 milions, que s'ho vagin pensant. Si la gent es creu les mentides, Clar, hem vist que ni ha obert escoles, ni ha obert hospitals. Per què va dir que no volia continuar amb la radiotelevisió? Perquè no va voler acatar una, una sentència del Tribunal Superior de Justícia? Possiblement. Van fer un decret per um, una llei per tancar la televisió, el senyor Fabra, que renunciava al servei públic i, a més, després, en l'annexe, s'havia de liquidar l'empresa i eh, extingir tots els contractes dels treballadors. La nova llei que ha fet el govern, bueno, la primera que es va fer per anul·lar aquesta llei 4 barra 2007-13, eh, reprèn el servei, però no anul·la els altres dos punts que són els de, els de parar la liquidació i recuperar els llocs de treball. Clar, diuen, han fet una nova llei, tenim una llei per recuperar el servei públic, van obrir Televisió Valenciana, sí, però no han anul·lat tota la llei anterior. Ahí tenim que pensar si és que fan bo l'ero del Partit Popular. Nosaltres es van, preparar, es van plantejar en la fulla de ruta que els havíem preparat, es van plantejar els passos, entre ells eh, hi havia una que era fer un decret per a la liquidació i fer un decret per retornar la gent a treballar, la gent que fera falta i, uh, i poder uh, donar el servei uh, públic, però ells no volien sentir parlar de decrets, no volien governar a col de decret. I quants n'han fet des de llavors? Quants decrets han fet per, per restablir coses, per restablir drets, per, per fer anar endavant, perquè clar, es van trobar una, un país valencià molt desfet, molt socarrat, han d'anar replantant, però clar, nosaltres també estem ahí. Tots els partits portaven el seu programa eh, recuperar el servei públic i el, tornar-nos els llocs de treball però nosaltres això no ho estem veient. Per això quan estem així a la plaça de Manises els recordem que n'hi han recuperat persones ni estan arreglant-ho ni ens han donat solucions. Hem arribat al punt ara, és que no vull que estendrem massa, portem moltes coses així apuntades i no vull que estendrem massa, perquè si voleu que expliquem les propostes, un poc més, però... Hem arribat al punt, bueno, la... en l'ero, nosaltres, eh, cinc, el cinc dels sindicats van signar l'ero i un, el sisè sindicat, la CET, no el va signar, no estaven d'acord, la seva assemblea va dir que no estava d'acord, i ells han, han presentat una demanda davant l'Audiència Nacional que és l'única cosa que de moment es dona una via per eixir, perquè clar, si fora per la via política estem morts pràcticament, estem ja morts. I ens queda ara el que és, el que és la via judicial, que és el que és, precisament el secretari autonòmic ens, ha, ens va dir en l'última reunió. Ens va dir, ens veurem a la porta de l'Audiència Nacional. Doncs bé, ens veurem a la porta de l'Audiència Nacional i vosaltres ja veurem què feu, si després voleu. Eh, complir la sentència, si se recorrissin al Suprem o què passa. Eh... La demanda, eh, el, el, el Partit Socialista en el Congrés van presentar en el gener del 2014 un recurs d'inconstitucionalitat davant del Tribunal Constitucional que després de dos anys han retirat el gener del 2017 van presentar la, la retirada de, del recurs després de molts coses molts passos que nosaltres hem vist que no estaven clars al remat del Constitucional ha admès la, el, la retirada del recurs i ha dit que, que bé que ho accepta que no hi ha de moment inconstitucionalitat en el que ells s'aleguen i li torna la pilota a l'Audiència Nacional bé. Què pot passar? Si l'Audiència Nacional declara l'Ero nul, hauríem de tornar tots els treballadors. Si la televisió, la ràdio i la televisió ja s'han posat en marxa, mmm, ahir hi hauria un conflicte gran, perquè possiblement haurien d'anar fora els que han entrat nous, tornar nosaltres... És un tema judicial i mercantil que no tenim gens clar en molts, en molts aspectes. Eh, segons alguns informes, un d'ells avalat, que va demanar la, els companys de la UGT, avalat per Maria Emília Casas, eh, eh, seria nul, seria el, el l'ERO seria nul. Un altre informe que també han demanat uns altres companys del despatx de Pasqual Tomàs també avala que seria nul, també assenyala que seria l'ERO nul. Val? tornaran a dir-nos que nosaltres som més culpables de que tinguin que pagar-nos entre 150 i 200 milions d'euros per, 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 per tots els mesos que estem sense treballar, pels salaris de tramitació. Tornaran a dir-nos que som més culpables de que no hi hagi un servei públic. Perquè, clar, si ara declaren nul, recorrissin la sentència davant del Suprem, seria defensar l'ero que va fer el Partit Popular. Un govern progressista defensant un nero que ha fet el Partit Popular. Això no sé com podem menjar museu, ni nosaltres, ni els electors, ni els ciutadans, en general, bueno, tots els ciutadans, en fi, no sé com se pot menjar. Aneu pensant i reflexionant a veure què se pot fer. Quan van convocar la Comissió de Ràdio Televisió de, de Radiotelevisió Televisió i de l'Espai Audiovisual, es van, es van prometre que ens convidarien a participar amb el, tots els experts que van anar a plantejar tots els models, a donar-los un poc d'idea, perquè sembla que els nostres diputats no tenien massa idea de com funciona una televisió. Bé, és possible. Jo no sé com funciona un hospital, no sé com funciona una escola. Molt bé, van anar a explicar-lo seu. Ens van prometre que ens convidarien. Va passar la primera ronda d'especialistes, que van anar els experts de la universitat, van anar el director general de la TVG, van anar gent de, eh, representants de productores... Res, a nosaltres no ens van convidar. Van tornar a insistir i finalment vam acudir en la segona ronda de, de compareixences, amb el, que era la compareixença de, dels ciutadans, d'entitats de, de, ciutadanes, de discapacitats, de consumidors ahir sí que vam poder acudir nosaltres i explicar el que nosaltres pensàvem d'un model de ràdio-televisió i que, el que pensàvem que es podia fer. Però no ens han tingut sense en compte. La nostra proposta es va plantejar esmenes a la llei i al remat sols Podem ens ha... Ens ha mantingut les propostes i les ha mantingut en, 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 en les votacions, res més. I també hi ha una cosa que és molt cridanera. Quan se planteja la, la, la proposta de llei i se va a votar, eh, una llei que fa el poder legislatiu, i en, en, democràcia hi ha tres poders, legislatiu, executiu i judicial. El poder legislatiu són les corts que són les que estan legislant, fent la llei sobre la ràdio i televisió. Bé, doncs la, arriba un moment que presidència des de presidència es demana un informe al Consell Jurídic Consultiu. I és, a nosaltres ens consta que és la primera vegada que es, de, que es fa això. I ens sembla que és una ingerència del poder executiu en el legislatiu. Val? Eh, el Consell Jurídic Consultiu eh, dona la seva idea de, del que és la llei i quan arriba al que és el tema dels treballadors, Eh, fa referència a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic que diu que no poden retornar al nostre lloc de treball. Això ho diu l'article 55. Però en el 61 del mateix Estatut diu que hi ha casos en els quals es pot aplicar el caràcter d'excepcionalitat i es pot fer un concurs o posició per fer únicament la validació de mèrits, que és més que res el que nosaltres demanàvem que es validaren els mèrits, que ens reconegueren l'oposició que havíem aprovat i, i a partir d'ahir, doncs segons la puntuació, la gent que anava recobrant el seu lloc de treball. Però no, ells es van parar en el 55 i el seu informe arriba fins al 55. Sis articles més avall no es van llegir. Sí. Que casualitat. S'acabaria la tinta de l'impressora, no sé, o no carregaria la pantalla de l'ordinador, no sé. En fi, després ens trobem que en la llei, ja ho ha dit Reis, que en el 2003 vam aconseguir parar la privatització que havia plantejat Zaplana. Bé, doncs en aquesta nova llei el futur de l'empresa ha passat per la privatització excepte tota la, tota la programació, excepte dels serveis informatius. Això, venint d'un govern progressista, ens ha deixat un poquet... Bocabadats, perquè clar, dius bé, ara donaran pas a treball, obrir més. Nosaltres en les nostres propostes sempre hem plantejat el que hi havia en un principi, 30-30-30 de producció, vull dir, producció pròpia, producció eh, eh, mixta i producció externa, val? però no, ells pràcticament han deixat un 80% privatitzat, pràcticament, i pot ser un 20% o per ahí, eh, si no m'enganye, eh, de producció pròpia. Ja podeu pensar qui va quedar-se amb el pastís. Les grans productores, que són els que ja estan manejant-se, estan venint ací a la comunitat valenciana, al País Valencià, per a fer acords amb productores d'ací, valencianes, per, i si, no, si més no, presentar ells mateixos projectes i programació per a... en el seu propi nom. Hi ha així llistats de programes i de sèries que porten el nom de productores de fora de la, del País Valencià, altres que sabem que s'han creat conjuntament amb, amb productores d'ací, s'han fet... Eh, s'han associat amb productores d'ací. Bé, tenim exemples com és la Televisió de Múrcia, en la qual se colla pràcticament de, el gruix de la programació. I també tenim l'exemple de del model d'Aragó, de la televisió d'Aragó, que, que fa poc que els seus treballadors, que són tot treballadors d'empreses privades, fins i tot els informatius, van acudir a les Corts Autonòmiques d'Aragó per denunciar la precarietat laboral en la que estaven treballant. Salaris, hores i tors i tot el de més. En fi, i, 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 i contractes laborals. I això és la, la televisió pública que vol fer aquest govern progressista, el govern del botànic. Bé. Ells tenen en ment una xifra de treballadors, que són 300 treballadors. Amb 300 treballadors, nosaltres pensem que és impossible fer una televisió pública, donar un bon servei de televisió. Penseu que quan eh, es va fer el primer ERO, van quedar 400 eh, 420, perso 420 persones i Rosa Vidal la va haver de rescatar fins a 610. Val? I això que només es feia informatius, programes informatius, alguna retransmissió esportiva o de festes i poca cosa més. Tot el que més era refregit, enllaunat. No es feia programació nova amb 600 persones. Penso que en una televisió no només treballen periodistes, càmeres o tècnics, com veieu així, treballen administratius, treballen decoradors, il·luminadors, tècnics electrònics, tècnics elèctrics, administratius, no sé si ja ho he dit, eh, economistes, advocats... En fi, hi ha molta moltes categories laborals, molta gent que en la que quan se paren a dir que som uns manipuladors, tu diries, bé, i, i el que estava posant el foc, com ha manipulat aquesta persona? Ha pogut manipular d'alguna manera la informació? I, i, I la maquilladora o la persona de vestuari ha pogut manipular i l'advocat que està revisant els contractes que se fan laborals o amb les productores o amb... per a comprar pel·lícules. Eixa persona ha manipulat. No tenen dret a tornar perquè tots no són periodistes, torn a dir. No sé. Som l'únic territori de la Unió Europea amb una llengua pròpia que no té una televisió pública, una ràdio i televisió públiques. Fins i tot el govern de Siriza, el govern de, de Cipras, quan van tornar van recuperar el servei públic de la RT. De les, 2000, de les vora 3.000 persones, de vora 3.000 treballadors que hi havia a la televisió de, de la RT, van tornar 2.600. O sigui, poca gent es va quedar fora. I mireu la situació econòmica que estava vivint Gràcia l'any passat. L'any passat. Eh? Imagineu-vos si va ser possible recuperar un servei públic i donar treball a 2.600 persones. Val? O sigui que així, si no s'ha fet, és perquè no hi ha voluntat. O perquè també, com diu Reis, no els interessa que tornin, perquè persones que ja han viscut tot el que hem passat allà dins, potser ja no ens callem, ja no consentim que ens diguin el que hem de fer. Si ho fèiem abans, anem a fer-ho ara. Efectivament. Val? Però ja no només pensa en nosaltres, en no que estem en el carrer. Pensa en altres persones que no hi al carrer a, a protestar, però que també però tenen que no callari, el mateix dret. No callarien. Clar. Val? Sí. Possiblement tampoc callarien. Perquè, clar, després de veure... Què va passar quan van dir que anaven a tancar? Oi que a partir d'ahir vau veure totes les notícies que hi sien a, la a les escales del metro de Jesús, a molts llocs, la gent es va sentir alliberada i va començar a, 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 dir el que havia volgut dir durant molt de temps. Perquè, clar, nosaltres teníem un treball, teníem una oposició guanyada, però hi havia gent que no la tenia guanyada. I tenia moltes vegades que aguantar, perquè si no, igual no, no li renovaven el contracte, que és el que passa en molts llocs de treball, no només en els mitjans de comunicació. Uh -huh. Jo no estic dient que siga legal, siga, que, tinguin, que estiga bé que hagin però cadascú coneix les seues circumstàncies. En fi, eh, després de tres anys continuem els valencians sense un servei públic que també vos plantejaria que pensareu que és un servei públic perquè un servei públic no dona beneficis econòmics, dona beneficis d'un altre tipus. Per exemple, en una tesi doctoral que ha fet una companya nostra, recentment s'ha presentat, eh, parla que en els últims des que es va tancar la televisió valenciana, eh, la informació que arriba d'ací, del País Valencià, només són eh, 150 eh, minuts a la setmana. Això és un poquet vergonyós, eh? és molt pobre. D'aquesta informació només el 84%, el 84 és en castellà, la resta en valencià. Ara va escriure l'ABC en valencià. Sí. Sí, serà, bueno, clar, amb el traductor I la, clar, I la raó. Clar, perquè es donen subvenció. Clar. Ai, ai, clar és clar. una altra conseqüència del tancament. Perquè no es noti molt, ara que escriguen tots en valencià. I és quan lliges un titular en el Levante que li diem, entre, entre nosaltres li diem l'alce. Perquè tu poses Levante pel salt i diu alce. I aquest titular tan bonic de... Han sorpresa vaig pelar i Maradona parlant mal de Messi? I jo? Clar, Pelé es vaig pelar, no? Clar, és que és un acudit, però ojo perquè està governant-nos un acudit. Eh, és que són molts els diners que s'emporten tots els mitjans del país. I arrimades, no el vas llegir? Arrimades. Acostades. Sí. Acostades. Acostades. acostades i mal nom, motes era el nom, clar. clar, i aleshores, clar... I fa, això que el tenen allà escrivint una pàgina tots els dissabtes. Fa molta gràcia perquè l'acudit és, Escachondo, no em direu que no, però ja sabeu, alce, mai més levante. Eh, eh, eh fa molta gràcia, però, però no fa tanta gràcia quan si tinguérem la xifra de tota la quantitat de milers i desenes de milers d'euros que s'emporta eh, a partir d'ara l'ABC eh, i per a què? Jo quan van dir els 40 principals en València vaig dir, xica, què els ha passat? No, és patètic. Són els diners que ingressa a la cadena ser eh, comunitat valenciana per fer, bueno, per posar dos música, horetes, música dos horetes. xunga, la música cutre que posen ells, però la xicona parla en valencià. No aneu a pensar que s'escolta a Borja Penalba o a Feliu Ventura o a Espencat, no. no. A Ximo Rovira, com? Sí. Bueno, en les 40 sí. principales, no. sí. No. <laughs> sí en els 40 principals eh posen la música de sempre, però la xica parla valència. Sempre, sí, la 97.7 és una altra. però no no son, no és los 40, no són no els 40, però perdona que t'he tallat, és que no sabia si estàs acabant. No, no, ja estic acabant. És que acabant. quan has dit lo del valenci, valencià, valencià m'acabe d'encendre. ja si parlem de la llengua. I ara ve, quan nos diuen, mos es plantegem, què va a passar si se declara nul l'ero tornem al tema judicial, que te és l'únic que tenim pendent encara i ens contesten des del Palau. Això, que ho pagui Montoro? Pagui Montoro, qui? Montoro qui és Montoro. Montoro és un senyor, però Escolta. és la figura del ministre d'Economia, no? Sí. Pues que ho paguen tots els espanyols, no? Tots els valencians. Ah. Entonces, què passarà? Que d'enviar-nos fla i coses d'eixes i tot tot és, bueno, fla que un engany perquè després houen de tornar a interesos, però ve. No és una subvenció que mos donen ni res d' S'ha de tornar tot. Val. Pues això és es la resposta que ens donen. Que ho paguem en toro. Molt bé. vaig a fer un desmantrells dels que diu Reis, el mantra de que som més treballadors, eren més treballadors que la Sesta, Antena 3, en fi, xifres. La plantilla de la Sesta, la Sesta com a tal, la formen 300 persones pràcticament directius. Claro. Però a partir d'ahir hi ha un entramat d'empreses que depenen de Mediapro, que ja ha aparegut Mediapro, mm -hmm. eh? l'ONG que tenim... De... Roures sense fronteres, es diu que augmenta el número de treballadors impressionant. Liquimedia té 640 persones. Aquesta empresa fa eh, informatius, el, el Rojo Vivo, Mas vale tarde, i també treballa en programes, de, programes d'antena 3. Oberon, 200 persones, que són les típiques... Eh, plata... Estes... Eh, les teses? No, les plata, este, Els camions estos que porten per allà en les ah. parabòliques per, a, sí. emet, per a enviar... Enllaços. Enllaços, Sí. Globo Media, 150 treballadors. 100 Balas, que és una productora fantasma que igual té 4 treballadors com té 140. En fi, a més de les delegacions de Barcelona i Sevilla, també hi ha eh, empreses que pertanyen a Sequoia, també. Teviste, que és l'empresa que es dedica a preparar la roba, i Mètrico, que fa els deconats. En total s'ha calculat unes 2.000 persones treballant per a la cesta sense contar el 30% de becaris que tenen, que treballen més de 10 hores al al dia i en ocasions ni cobren. Perquè ara pareix que tingui, molts, en molts te diuen no, gràcies que tens treballa. No, I és que jo treballo per cobrar, no gràcies, no? Jo, jo, jo ja tinc faena no? I, i cobre per la faena. No, no tinc que anar a donar les gràcies ni a pagar unes, uns diners perquè, no sé, perquè em donin faena. No? El 40% de la plantilla són fixos discontinus. El salari anual d'un redactor són 22.000 euros a l'any. Aneu pensant, aneu reflexionant com funciona. Aquest no? és el model que vol el govern progressista. 300 treballadors en la televisió, tot el més, productores privades, que a més a més aquí al País Valencià no hi ha un conveni de l'audiovisual. Cada un paga el que vol, te posa les normes que vol, en fi, així és. Jo em vaig espantar un poc quan eh, en el meu sindicat em digueren mira, és que hi ha mitjans així que no tenen conveni, ni tan sols tenen eh, comitè d'empresa. Ara, ara entens per què ens diuen que som uns privilegiats. Uns privilegiats que estem al carrer, a l'atur, sense cobrar ja el que és eh, l'atur, el paro, la desocupació Exactament. i el que estem vivint de, de la subvenció dels 426 euros. I això és el privilegi que nosaltres tenim. L'únic privilegi que tenim és haver treballat 24 anys a una empresa que ens l'han creguda. I això és l'únic privilegi que tenim ara per ara. I ja està. Ah. Ara, Ara sí, les xiques haurem de demanar disculpes perquè no sé per què preparem i parlem de temps i de minutatge. Se le, ens l'hem papat, però així n'han creït, és una i l'altra. Bé, eh, amadeu, disculpa per, per, per passar passassen de, de temps. Algú ha caigut per l'escala? Ah, no, estan besant-se. Molt millor, molt millor besar-se que caure. Han, han sigut les dues coses, crec. Eh? S'han caigut i s'han besat. Ah, han caigut i s'han besat. Molt bonico. Sí, sí. Val. doncs, de la paraula a Amadeu Sánchez. Bueno, moltes gràcies. Eh, el primer, disculpeu-me si no m'he sentiu molt bé, però porto un refredat molt, molt gran. I, de tota forma, això no limitarà els meus adjectius desqualificatius dels actuals governants. Eh, i a més a més, quan no estic en primera filera, seran molt més agressius dels que hagueren estat fa un any. No? Agressius, però solament en la forma i, i, bueno, en la forma i en el fons, en les dues coses. No sabia com començar a intervindre perquè amb tota la informació que anava donant Txelo anava canviant cada vegada el meu principi de... i anava apuntant-me, no? I aleshores dic, bueno, doncs pues vaig a fer un, un, un titular, no? Jo crec que la història de Televisió Valenciana és la història de, de dos cops d'estat, no? El primer, que va missir tots i totes, milers de persones, que és quan es va tancar en el mes de novembre la Televisió Valenciana, on hi havia colzades per a veure qui es colava en el, en el plató per, la tele... per la finestra i també per a dir jo estic ací amb més treballadors i treballadores no? i si no estaves no, no eres d'esquerra si no estaves present en, la, en el que era evidentment un, un acte il·lícit per part del Partit Popular i jo crec que tot això acaba la setmana passada amb el cop d'estat contra Pedro Sánchez i m'explicaré per què té relació al moment entendre les dues coses. No? I em permetreu que vaig una miqueta més enrere. En L'any 2006 va haver un expedient de regulació d'ocupació arreu de Televisió Espanyola i s'expedien de regulació d'ocupació, tenint en compte, a més a més, l'edat de bona part de la plantilla de televisió espanyola, es va procedir a fer un, un acte eh, que també, jo crec que era un poc el, el que després s'està passant ara a Televisió Valenciana. Agafar una plantilla fixa, eh, liquidar-la eh, i començar amb, noves, amb unes noves contractacions aprofitant les reformes laborals que s'estaven ja aprovant, inclús les que ja s'havia aprovat. Eh? I això que encara no tenim ni la, dos, la del 2010 ni la del 2012. Què passava mentre es liquidava, perquè en certa forma se liquidava la televisió espanyola? Apareixia un nou canal de televisió adreçat a bona part de la gent que, si no haguera existit, probablement s'haguera mobilitzat contra aquest expedient de regulació d'ocupació. L'any 2006, quin canal de televisió apareix? La sexta, molt bé que el 99% de la gent progressista veu sempre i s'informa a través d'ell. Gràcies a l'aparició de la Sexta, no hi ha mobilitzacions, més enllà de... Ho dic perquè és un fet molt paregut, més enllà de la dels mateixos treballadors de retrovisió espanyola, que al final solament van poder aconseguir, evidentment, unes condicions per a les prejubilacions, etc. Però es liquidava, per tant, un sector públic audiovisual a nivell de l'Estat. I, a més a més, s'obria la part de, per entrar en un sector privat que no és que estigui mal, evidentment, però que porta unes condicions laborals totalment diferents de les que hi havia en televisió espanyola. Comparar salaris, ho ha fet abans Txelo i també Reis, no? comparar salaris d'una empresa pública a una empresa privada del sector audiovisual jo crec que és un exemple de com una part de l'esquerra eh, accepta d'una forma dissimulada, això sí, eh, un mantra neoliberal. Per això, bona part del que està ocorrent ara és un reflex d'allò. És a dir, a mi no em sorprèn, no em sorprèn tant el maltractament dels treballadors de la televisió valenciana tenint en compte el que va passar en la televisió espanyola solament amb una diferència i ho ha dit abans no sé si Reis o, o Xelo, i era que tots els partits començant per el meu, convidàvem a tots els treballadors de tele, de, i treballadores per a que ens acompanyaran als mítings a protestar contra el Partit Popular. Eh, nosaltres ho vam fer en un mítin que evidentment fan conjuntament amb els companys i companyes d'Esquerra Republicana, però no sols ho farem nosaltres, ho farem també la resta de partits que ara engloben eh, l'acord de, del Botànic. I això què vol dir? Això vol dir una cosa pitjor. I és que sempre els treballadors de Televisió Valenciana per dues coses. Una tapada, i és una agressió laboral, ¿vale? a partir d'ara, els treballadors o treballadors que entren en una nova televisió Valenciana, és que al final apareix, entraran en unes condicions laborals molt pitjors de les que ja hi havia, la qual cosa quan la fa el PP és una agressió en tota regla i quan la fa uns altres partits, malauradament no hi ha aquesta repercussió que hauria d'haver-hi. I després, una altra qüestió que a mi em pareix encara pitjor i la va denunciar en un article que vaig escriure. Es va manipular les emocions i els sentiments d'aquests centenars de treballadors i treballadores als que van manipular i portar a els nostres actes i mítings polítics. I crec que inclús si ara agafàrem la pancarta, que també hi havia encolzades, per agafar la pancarta famosa de no permetrem que es tanque cal al nau, que encapçalava l'actual president de la Generalitat i l'actual vicepresidenta, i, i estàvem tots allí també, a més jo recordo que no cabíem fins un moment en què inclús alguns se va missi perquè no lo cabíem, era impressionant, ¿vale? ara no hi ha més que una competència per veure qui li diu més grossa en contra dels treballadors i les treballadores. I a més a més emprant argumentacions absolutament neoliberals. Com una persona d'esquerra es pot dir que un treballador que té drets laborals és un privilegiat? Això Diuries de dimitir solament per haver-ho haver dit en públic, hauries de dimitir, no? Mira, jo m'he equivocat, no? I sóc com un ministre suec d'aquestos que, o alemà, que me copia les tesis doctorals i, i dimitís. Mira, doncs pues m'han pillat en un renunci i dimitís. Però, clar, no sols és això. És que al final, quan inclús se diu que no són herois, ah, però és que els treballadors de televisió valenciana els vam triar per a que foren herois i s'enfrontaren i, i ells soles, o van ser víctimes d'una agressió d'un partit podrit com era el Partit Popular, que tots se van enconxurar per obrir la televisió una vegada guanyant les eleccions i ells haurien de ser remesos i tu que te van triar hauries de ser qui les estigués defensant. Hauria de ser també una de les altres paraules per les quals una persona hauria de presentar la seva dimissió immediata. Jo crec que nosaltres, l'esquerra, al País Valencià i crec que el conjunt de l'Estat tenim una, un gran perjudici amb el Partit Popular, no només que existís, sinó que com sempre diem, amb el PP és pitjor, al final acaben colant bon aport de les coses que fa el Partit Popular el tema de l'ero seria una cosa ajornant si al final passara, però és que heu dit una cosa que no, que no sé si la gent cau. O sigui, aquest govern consulta el Consell Jurídic Consultiu, però qui està en el Consell Jurídic Consultiu? Està, està Camps. Ostres, o sigui, Mònica Altra i Puig consulten a Camps. Claro. No, no, ho dic perquè no, si fos a l'inrevés, imagineu el titular, si imagineu si Fabra haver consultat a Camps, bueno, estaríem allí manifestant-nos, demanant la dimissió de tothom, però claro, ara que és molt més greu, perquè clar que Fabra consulta Camps haurà estat greu, però que els nostres consulten a, a Camps doncs no deixa de ser curiós. I clar, evidentment, que agafen l'article que beneficia uns, uns objectius ideològics no liberals, que és el que tenim damunt de la taula. I quan tenim això, que és el negoci damunt de la taula, M'alegra que hagi el tema de Mediapro. Per cert, Mediapro és l'única productora que li du diners a Televisió Valenciana, la qual cosa és important. S'han perdonat. Sí, però s'han perdonat d'una forma, forma absolutament... Eh, no sabria quin adjectiu dir, però quan... d'ahir ve lo de roure sense fronteres. Clar, però quan estava en el Consell de Televisió Valenciana, recorde, quan jo estava, me referís, que ho demanàvem que exigien i no passava res, i ningú... Val? Ho dic perquè, per exemple, en l'any 2010, no el Partit Popular, sinó un altre partit i no era Esquerra Unida, hi havia tres, estava el Partit Socialista, el Partit Popular i Esquerra Unida en aquest moment, que és l'administració, doncs pues ni el PP ni Esquerra Unida, un, l'Arte, va demanar que era el moment de començar a primar la plantilla de la Televisió Valenciana, i tu recordes perquè ho parlava ¿vale? en i ficar damunt de la taula un expedient de regulació d'ocupació. Com en aquest moment no interessava, perquè també és de veres que el Partit Popular el, tenia aquesta visió de Canal 9, una, un, un canal per a manipular, i evidentment nosaltres no anàvem mai a acceptar que se tirara els treballadors al carrer, el tema va quedar congelat. Però venia de l'ero que s'havia fet en la televisió espanyola. Per tant, tampoc és de el que l'hàgim ficat damunt de la taula. No tardarem molt, eh? no fa... no molt, però clar, a mi el que en continua sobtant i aquestes manifestacions en les que anàvem tots i totes a salvar als treballadors de la televisió valenciana. Jo, per anar més o menys acabant, encara que queda una miqueta, eh, li comentava abans als companys i a les companyes no? que, que sé que volia recordar algunes coses del programa electoral que portàvem la coalició d'Esquerra Republicana i Esquerra Unida, però que tots, en aquest cas, portaven també Partit Socialista, Compromís i, i Podem. No? I era eh, negociar, us dit perquè era literal, eh? negociar amb els sindicats i el Comitè d'Empresa de Retorició Valenciana les mesures per a la remissió i el redimensionament de la plantilla. Però ara, com ha comentat abans, remet la remissió i després la negociació amb els sindicats per a una nova plantilla. Una nova plantilla, però tota directament pública o contactada per l'ENS, no com la trampa que fa la Sexta, és a dir, que tinc explotades a mogolló de treballadors i treballadores i després només tinc una plantilla de 300 persones. No? Això estava, i no solament estava en la coalició d'Esquerra Unida i d'Esquerra Republicana, és que estava en el conjunt dels programes de eh, Compromís, eh, Podem i, i Partit Socialista. Una altra, que ja és, és inútil, no? que començaren les emissions el 9 d'octubre de l'any 2015, això ja si voleu millor ho dissem ahir perquè estem en l'octubre d'octubre 2017 i no, i no han començat. I eh, després la gestió pública directa de la major part de la programació que es farà entre Televisió Valenciana, tant no sols els informatius sinó també la resta, dissentiment, un percentatge, per a la participació de l'Audiovisual eh, Valencià. Tot això s'ha oblidat, hi ha una, una lluita dels treballadors i treballadores. Jo crec que que aquest país eh, ha escrit la història de molta gent, no? la història del País Valencià, i una part important l'estan escrivint els treballadors de Televisió Valenciana i treballadores perquè s'estan quedant moltes soles. No? S'han quedat molt soles, no sols és llibre d'espel matí, que també és una imatge gràfica, sinó probablement en la, seua, en la seva lluita. I per això acabava en el tema del cop d'estat de la setmana passada. És a dir, més enllà de que pareix que és una qüestió interna, el que l'IBES 35 tinga la capacitat de carregar-se a un secretari general d'un partit, implica que el senyor Puig haurà d'explicar, ho dic per de Montoro, haurà d'explicar com amb un nou govern del Partit Popular, del que ell ha obert la porta, que ell ha obert la porta, anem a tindre més finançament autonòmic per a tindre la televisió autonòmica, entre altres coses. Perquè és una mentira. I quan un facilita que la dreta governi per activa o per passiva, després ha de ser coherent i ha de dir el que hi ha. I per tant no es podrà obrir la televisió valenciana ni tan se amb les mesures i les promeses que han fet. I això és la realitat. Ixa és la realitat actual que tenim al País Valencià. Per això jo dic que és un procés lamentable, trist, que comença quan es tanca Televisió Valenciana, en l'any 2013, i que es tancar la setmana passada. Per això jo crec que ara hem de mobilitzar-nos amb més força i demanant el que hem de demanar. Ja s'han acabat aquest període bueno, el PP ho feia pitjor, bueno, però com aquests s'han obert la porta al PP, nosaltres ara tenim la possibilitat i jo crec que també la coherència de demanar les dimissions i exigir que el País Valencià tingui una televisió pública i pressionar el govern del Botanic exactament com pressionem abans al govern del Partit Popular. Jo crec que l'ho diguem als treballadors i treballadors de televisió valenciana, però també l'ho diguem a una societat democràtica valenciana, com hem defensat des de fa molts anys. Gràcies. Perdona'm, Amadeu, Perdona'm, adeu, però estava escoltant per lligar aquell col d'estat en el darrer de, de Pedro Sánchez i lligant-ho també amb el que dèiem de la Sexta, me n'he recordat d'aixòs noms de Chacón i Barroso. Sí, també, també. Val? Eh, quan es posa en marxa la Sexta, una persona fonamental eh, en la posada en marxa de la Sexta és Barroso, que és l'home de Chacón, Perdó, exhome, sí. A quin moment és en no en estic el, el de luxe este el porta mal. Per aquí no, moments... Seré... Exhome, perdó, exhome. Però vull dir, eh, és que és, no, no hi ha res accidental, és una manera d'operar, eh, no?, de neoliberal, com bé deies. Josep. Bé, jo també tinc un titular, però abans del titular, eh, arrel d'una cosa que comentava Txelo, eh, voldria fer l'entradeta, no? I és Va. una anècdota que no sé si l'hauria de dir, però com tenim la mala mania alguns de dir el mateix dins de les reunions que fora, doncs crec que la, la puc contar. No? I és arrel del manifest del, del nou, de la Comissió 9 d'octubre. Eh, efectivament, eh, ha quedat com tu, com tu deies, no? però algun dels partits que estan en el govern eh, va presentar alguna esmena al, al manifest. I en aquesta esmena, i ho dic de memòria, eh, eh era més o menys conjugar l'experiència dels treballadors amb les noves fornades de professionals. Que és un altre dels mantres, que no he comentat, però el mantra és eh, no, aprofitarem en aquesta gent una temporaeta que li ensenyen als joves que saben, que saben més, que són més moderns, que són 2.0, i després bueno, aneu a casa i estos ja els, els moldejarem a, a imatge i semejança. I m'agradaria dir que me va, que m'haguera sorprès aquesta esmena, no? però realment, visto lo visto, doncs no, no, va, no em va sorprendre gaire. I el titular, després d'aquesta entradeta, jo crec que el titular és covardia, per no dir cara dura. I ho dic perquè crec que el, el la Radio Televisió Valenciana i tot el que hem comentat és, és una mica la punta de, de l'iceberg, de, de l'actitud de, bé, del govern, del, del botànic. Ho dic perquè n'hi ha temes que, per exemple, aquest tema està judicialitzat i aquest tema necessitava una solució política i és la que havíem acordat, com molt bé recordava l'Amadeu abans de, de les eleccions, portar-ho al el programa electoral i fer una feina, la feina que necessiten els polítics, que han de fer els polítics, és a dir, arribar a acords. Arribar a acords amb les parts implicades que és eh, allò que, que no s'ha fet. Jo, personalment, i crec que els molts dels meus companys també, tant d'Esquerra de, Unida com d'Esquerra Republicana, jo sóc d'Esquerres perquè una cosa que em va ensenyar el tard d'un dia és que l'Esquerra vol que la gent siga feliç. I crec que és un resum bastant, bastant important. No? I llavors, quan miro el govern, jo no veig que vulguin que la gent sigui feliç, perquè tu no pots ser feliç sense drets laborals, tu no pots ser feliç si t'enganyen, tu no pots ser feliç d'aquestes maneres. I jo crec que aquesta covardia eh, en la llei que han preparat eh, té, té diversos punts que, que, que m'agradaria llegir-vos. Perquè no han aprofitat ni tan sols per a blindar aquelles coses que podien haver blindat. És que han buscat consens amb el PP i amb Ciudadanos. Tu com busques consens amb el PP i amb Ciudadanos? Que no saps què volen o què deixen de voler. I fan una llei que, per exemple com diu que una de les finalitats de la, de la nova radiotelevisió serà promoure i difondre la identitat, els valors i els interessos de la comunitat valenciana, particularment el patrimoni històric, cultural, lingüístic i econòmic i de totes les polítiques que ens contribuïsquen a la societat. Eh. Literatura. Què és el patrimoni lingüístic del PP o dels que governen ara? Vull dir, què és el patrimoni lingüístic? Què faran? La lectura de la BL? o la lectura de la RAC, perquè els dos diguem que últimament estan, estan molt de la mà. Per tant, és molt perillós. Següent punt. Eh, promoure la cohesió territorial i la diversitat lingüística mitjançant la difusió en valencià, bé, que serà la llengua vehicular dels mitjans públics que depenguen de la Generalitat Valenciana. Ahí podem dir, d'acord, perfecte, serà en valencià. Punt següent. Promoure el coneixement i l'ús de llengües estrangeres i de les altres llengües i modalitats lingüístiques de l'Estat. Això quin sentit té? L'eusquera, molt bé. Entrarà, si entra el PP, jo, jo me puc creure que això té bones intencions. Me puc creure. Me puc creure que té bones intencions. Ja, home, com hem de... Ja ho enfiquem a Xina, perquè així podem colar de tant en tant. Pues doncs no, si ve un senyor de Salamanca, ens doncs pues adaptarem. Val, me puc creure. Però què farà el PP amb això? El que feia. La ja parlàvem, un presentador començava dient bona vesprada o bona nit i després continuava en castellà. I això ja contava com el programa fet en València doncs escolteu, ja que esteu governant, blindeu les coses que heu de blindar. I jo crec que té bones intencions, però que este govern ens ha acostumat als gestos. Ens ha acostumat a la política de titular. Ens ha acostumat a el que un bon amic diu la política de convoi. Ara tot és convoi, tot és bonico i, i tot és molt xulo, no? Com el, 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 vídeo aquest que... Vau veure el vídeo, no? Que el xulo és ser valencià, hosti, som els millors del món, després de la desfeta, la festa no, perdona, després de la desfeta, a treballar, perquè aquest país s'ha de reconstruir. Vostè no està així si pa, per a fer festes. Per exemple, titular, rescatem persones. Ho heu sentit tots. Qui vos ha rescatat els drets dels treballadors? I justet amunt, aquest migdia, en, eh, en la plaça Manises, estaven els pisos, la gent dels pisos tutelats d'Alacant, als quals la senyora Mònica Oltra no els paga els diners que els toca. És a dir, això rescata persones? Jo crec que no. De fet, fins i tot, jo considero que han caigut en una trampa de, de marc de referència. Estan jugant al marc de referència del, del Partit Popular. Abans recordàveu les declaracions de Fabra i deia jo no tancaré una escola, bueno, ho dia en castellà, jo vos traduiré, no tancaré una escola ni, ni un hospital per reobrir, per reobrir, per aguantar obert Canal nou. Hòstia, és fort, no? Però jo crec que això doncs, a certa gent li va, se va collonar i li, i li va arribar però clar, és que hi ha hagut un representant d'un grup polític que ara està en el govern que ha dit literalment això, jo no crec que s'hagi de tancar una escola o un hospital per a reobrir Canal nou Hosti, això és el marc de referència de la dreta. Ahir has perdut. Estàs fent el discurs que feia el PP. I per tant, si no et diferencies, malament anem. Jo crec que és importantíssim que no callem. I ho dic perquè els carrers, este últim any, jo els he vist molt buits i sou, sou, tots conscients que moltíssima gent s'ha aturat a veure què passava, clar, contra el PP vivíem, vivíem molt bé, ara manen els nostres. Clar, jo soc... nosaltres no vam entrar en les corts, ens va anar de, de pocs vots, però sóc des que nit tenia una sensació agredolça, i vos ho dic sincerament, és a dir, no havíem entrat en les corts, però s'havia acabat el dicho règim del PP, tenia més esperances, vinga, va, a veure, 100 dies, no, un mes, va, no, va, 100 dies, hòstia, tampoc, va, 6 mesos, hòstia, un any, any i mig, ja feu alguna cosa, ja? Doncs ahir, ahir, ahir d'on estem ara. I jo crec que en aquest any i mig el govern de progrés, jo eh, crec que ha tractat que els seus votants de fer-los conservadors, Sabeu el que vull dir? Quantes vegades s'ha sentit molt últimament, ¿eh? no ataquem el govern, no erosionem el govern, Hòstia, que, que, que torna el PP. Hòstia, pues, si torna el PP, pues, feu, alguna cosa, feu alguna cosa vosaltres. Per tant, crec que no hem de callar, i aquí em fico més polític, jo crec que no hem de callar, i no estem callant, perquè no podem deixar de cap manera que l'oposició, l'única oposició al model del botànic, siga el Partit Popular o Ciudadanos. És a dir, n'hi ha un país valencià, n'hi ha una radiotelevisió, n'hi ha un decret d'igualtat de, de lingüística, n'hi ha, ha moltes coses que no són, per a nosaltres, les del Botànic i que no són les del Partit Popular. Així que jo crec que tenim tota la legitimitat a laminar el govern allà on considerem que l'hem de laminar, de dir allò que no s'ha fet bé, d'aplaudir allò que es fa saber, no ens faran molt de males mans, però ho hem de fer, però... Eh... <laughs> Insistir això, soc d'esquerres perquè crec que la gent té dret a, fer, a ser feliç i crec que, eh, que avui aquesta sala estiga plena és, és positiu i crec que jo vos animo a, a, a que a veure, al final som tots líders d'opinió, cada un en el seu lloc, no? i aquestes dades que ens han donat eh, el que deia Reis, aquestes dades no es coneixen. Vam fer la xerrada en Benicarló fa fos mesos, la va organitzar l'Ajuntament, eh, governem Esquerra amb Compromís i, i el PSOE, i bueno, una tarda així tonta, doncs es va fer la, es va fer la, la xerrada i la gent respon, la gent s'entera, la gent sent coses que no sap i crec que cada un de nosaltres ha de fer xarxa i li ha d'explicar a la gent com està la cosa, li ha d'explicar a la gent que critica. Eh, tu com és que critiques això, que eres del PP, que estàs bobo? No, el meu projecte de país, el meu projecte de Ràdio Televisió Valenciana no és el del de, govern del Botànic i això no vol dir que vulgui que torni el PP, ni molt menys. I això ho hem d'explicar perquè nosaltres podem explicar-ho, però necessitem que tots eh, escampeu. jo crec que si m'on anem d'aquí amb una lliçó és que n'hi ha veritats que no volen que sàpiguen, n'hi ha veritats que no mos conten, n'hi ha interessos econòmics ocults i els hem de contar. I si els hem de contar a peu de carrer, els contarem a peu, a peu de carrer. I, per favor, que no calla ningú. Gràcies. Amadeu volia afegir, però a partir d'ara tot el món pot afegir el que vulga, podem interrompre... Home, interrompre'ns és un dir, no? Però vull dir, clar que clar, no, clar, no cal que em demanes el, el sí, temps. Sí, sí, jo sóc molt disciplinat. Mira, no, que cosa més disciplinada. Vinc no, és, que... és, és un minut. Hi ha diners per obrir televisió valenciana. Hi ha diners per apagar la dependència. És a dir, si l'esquerra assumim que no hi ha recursos econòmics i que tot depèn de... que al final el govern central es doni el finançament. I a la seva vegada el govern central depèn de que Brussel·les... Si fem aquesta reflexió, més val que, que governi el PP, i fent vagues generals, se manifestem i escolta, igual si no tenim majoria absoluta, alguna cosa traurem. És mentida. Sí que hi ha diners per obrir televisió valenciana i remetre al conjunt dels treballadors i les treballadores. Això s'ha de posar en el cap. Sí hi ha possibilitats pressupostàries. I a més a més, tenim mecanismes inclús de fiscalitat autonòmica per a recaptar més en aquest país els que més tenen. Altra cosa és que no es vol. Altra cosa és que no es vol, això és molt important. Semblem Se bé perquè vull que això quede, quede clar. Hi ha diners i es pot fer, i es pot readmetre els treballadors i complir els compromisos electorals. Sabeu, i a més veig, està Txelo, sí, parlant, per, parlant de diners, no? i hi ha més companys del, del comitè, però la gent que no ho sabeu, Txelo ha parlat d'aixa proposta que van fer l'última, en desembre, aquesta proposta que comportava que abans hi havia un euro pactat, prèviament, que hi havia un compromís del comitè i de les seccions sindicals del compromís de no anar a la contra legalment, entrava la gent, es quedava una plantilla d'hora 800 eren, d'hora 800... I ens comprometíem a no presentar cap demanda judicial. Demanda judicial. A veure, sabeu el que costava? Mig milió d'euros. Eh, ni la xocolata del, del lloro, vull dir ens ha costat molt més, ens costa molt més tindre-la tancada cada mes que passa. Clar, quan, quan a això diuen que no, és quan tu et preguntes ostres, estem vivint una mentida, eh, quin és el per què real? Perquè els diners no són. Això ho heu de tindre clar. Després, si hi haguera algun jove periodista, algun company periodista, hi ha una malsada per allà. Sí? És que este foc, el contrallum és... És Melo. Vicente Melo. És Melo? Ai, perdona, doncs pues ni el conec. <laughs> No, no, eh, la culpa es del foco. Es una manera de, de tirar la disculpa de los es que no ves res. Al a arriba el micrófono a, a Vicente. Eh, únicamente decir lo siguiente, vamos a ver una cuestión. Eh, todos los sindicatos tenemos que tirar para adelante y desde aquí, en este momento, tengo que hacer un llamamiento a todos los sindicatos de Radio Valenciana a tirar para eh, anular el héroe de Canal No. Eh, no tenemos más remedio que intentar anular el héroe de Canal No. Era mentira el cierre, es mentira lo que puso delante el, el Partido Popular y le ha costado muchísimo más dinero a los valencianos porque si nos hubieran hecho caso, en febrero hubiera costado medio millón de euros. Cada día que pasa cuesta cuatro millones de euros más, desgraciadamente. Quiero pedirle a todos los sindicatos y a todos los partidos de izquierda que... Tiren para adelante con la cuestión, que se sienten con todo el comité de empresa, que todo el comité de empresa en este momento está hablando de una plantilla sostenible, una plantilla que lo va a hacer muy bien y una plantilla que no le va a costar ni un duro más a los valencianos. Como lleguemos al juicio, va a costar muchísimo dinero y nosotros no queremos que cueste mucho dinero. Era, era el és, és company i ha estat membre de la secció sindical de la CGT. I direu, caram, però si són ells els que han demandat. si és que la història del comitè d'empresa i del col·lectiu de treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, sí, som batalladors, hem presentat demandes, hem guanyat ja molts juïs a nivell individual, molts de nosaltres, però des del primer dia estem intentant que no prosperen les demandes, que no arribem a que pague Montoro, o a nos vemos en l'audiència, que és l'últim que els han dir els companys de, del, del comitè. I una altra cosa, no sé, que anava a dir abans, eh, no sé si hi ha algun jove, la mentida aquella de, ai, és que clar, Michelo i jo ja tenim una edat, no? ja som, tenim la carrera pràcticament feta, eh, la gent jove que és 2.0, que s'ha format en les noves tecnologies, que eh, molt millor. Estos treballadors el que volen és furtar-vos el vostre lloc de treball. Doncs no. Expliqueu a la gent jove que el que volem és just el contrari. Que quan Melo o Txelo o jo o Manolo, qui siga, recuperem el nostre lloc de treball, el recuperarem temporalment, perquè, ens queda, perquè ja tenim una certa edat, però el nostre lloc de treball, amb els seus drets incorporats, romandrà per al jove que arribi. I això és lluitar pels drets laborals dels joves periodistes, no el que propugna el senyor Pitarch, que és un prou indigne president de la Unió de Periodistes Valencians, perquè no defensa el dret dels joves periodistes valencians, sinó tot el contrari. Si li preocuparen els joves, voldria que hi haguera una plantilla amb drets laborals consolidats perquè aprofitarien per a mi, per a tu, per a tu, per a l'altre, independentment de l'edat que tinga. Així farem una radiotelevisió, televisió, Modelo Barroso o La Secta, eh, que pagarem 600 euros o 400. Esta setmana, divendres passat, una companya d'un altre mitjà em va dir que en Levante TV estan començant a pagar 300 euros. És això no el que espera un jove? No tenen conveni, no. clar. És que sindicalistes com sou és claro. el diari del president de la Unió de Periodistes. És el diari del president de la Unió de Periodistes a qui mai ha escoltat queixar-se de que en el seu mitjà de comunicació no hi ha ni tan sols un conveni col·lectiu. Aquestes persones no poden pontificar, però clar, tenen els altaveus. Tenen els altaveus, tenen els mitjans. I quan tu repeteixes aquest mantra de que som els malos, que volem recuperar el sou i el nostre tal, i pobres joves, al final la gent el veu pel carrer i diu, xica, però és que han d'entrar joves. I dius, sí, i de veure, què vol això? té què veure el nas per entrar en quinta, que diuen al meu poble? Vull dir, no, clar que han d'entrar joves, joves, grans, grossos, prims i de tot tipus. Estem parlant de drets. I així es barreja coses molt diferents. I quan parlem de drets, els drets, els drets no es regalen. Els drets no són privilegis, els drets no te'ls concedeix un president de la Generalitat ni una vicepresidenta. Els drets es tenen. I punt. Dir, I es lluiten. Voltes... És que això a vegades sembla que ho hem perdut de vista, no? Dir, em fa l'efecte de... Vaig a regalar-te un dret, no? Dius, home, no, perquè jo ja el tinc, el dret, bé, però ja el tenia amb l'abuelo. Qui se'l va lluitar ja va ser la, la quinta dels nostres iaios, no? Eh, fent les vagues que van fer i passant molta, molta penúria, no? Bueno, només això, que, que, que m'encenc, que estic encenent-me ja. És de veres. <laughs> El problema, el problema que tenim és que els mitjans de comunicació privats són els primers que es varen felicitar del tancament de, de, de... Hi havia un poc d'hipocresia, no? companyerisme entre periodistes i tal, però, clar, en molts debats diuen és que volem un model com el dels Estats Units. Clar, això ja, quan eres que te fica com un model de què? I és una televisió estatal, muy pequeñita, tota la resta són mitjans de comunicació privats, que, evidentment, després tenen uns interessos econòmics, ideològics, ah, i, com bé dic, uns drets laborals absolutament inexistents. No? Mira, una anècdota no puc dir noms, perquè aquesta persona no mané Déu que no puga tornar a fer periodisme en València, no? com ja ha passat. La persona que va denunciar les llistes negres en la ràdio eh, és una persona que avui viu de fer paelles en Venezuela. No va poder tornar a fer periodisme en el País Valencià. Veritat, i alguns el recordareu, a Pasqual Martorell. No? Doncs bé, ho sé perquè m'ho va dir la persona que ho va patir, un company, un company que estava en Milà, ni del tancament a més, i que estava flipant i que, i que estava que a més va fer una crònica demolidora, una de les millors cròniques de, dels dies de després. Doncs en la redacció d'un diari eh, molt progre es va donar ordre de no informar de res que no fora atacar als treballadors de Ràdio Televisió Valenciana. I aquest diari, bueno, aquest diari no diré la, el, no diré el, el nom de, de, la, de la persona, però diària és València Plaza. Si, si estem parlant de Levante, si estem parlant de València Plaza, si estem parlant, de, si estem parlant del temps, no fa massa si tenia lloc un, un acte sociopolític, econòmic, periodístic, que en 20 anys no l'hem tingut. Coneixeu molts autors de llibres sobre periodisme, i n'hi ha un cafís, eh? i bons. Fa 20 anys, quan començàrem, era difícil trobar un bon llibre que parlara de comunicació, però ara n'hi ha molt bons. Eh, que li presenta el llibre el president i la vicepresidenta de la Generalitat? Dius, ara entenc que el des de zero. Quan veus aquestes coses, vull dir, de la mateixa manera que hem de començar a dir, és a dir, clar, perquè a tots ens dol, com vaig a ser crític en el govern? Ostres, que torna el PP. No, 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 això és com lo de Saddam Hussein. Pots, no, vull dir, podria ser no voler-lo matar i no defensar-lo? Vull dir, hi ha un terme mig? Per què hem de ser maniqueus, les coses són o 1 o 0 binaris? No. Doncs el mateix, tot govern té pesebre i aquest també, malauradament. Però aquest té un pesebre, algun d'ells de, ja ha cobrat, algun d'ells ja ha cobrat i no donaré noms, però, però té pesebre. No, ergo, no podem creure'ns el que... Per, la pregunta és, algú es qüestiona es per què mai es contrasta l'opinió del comitè d'empresa? Perquè le, jo crec que en la facultat encara continuem parlant d'allò de, de contrastar la informació, no? Bueno, això a vosaltres vos ha passat quantes voltes Tota la vida. Que parlen de tu i dius xica, no m'han tocat. Tota la vida, perquè, tota, perquè, tota la vida. Xato, tota podries tocar-me i jo el dic el que penses? No, a què no? Mai. Un altre mantra que ha recordat Reis és el de que va dir la vicepresidenta en roda de premsa de que no érem uns herois. És que mos, nosaltres no pretendem. ser ja. Perquè havíem signat un euro. Nosaltres no volem ser herois, volem ser treballadors i cobrar el nostre salari per mantindre-nos i per mantindre la nostra família. I, no som, i vam signar un euro? No, no vam signar un euro, vam signar un acord d'euro, vam signar unes condicions, perquè imagineu-vos que l'empresa estava tancada, ja no metíem, i estàvem ja tots a punt d'anar al carrer. Ens vam presentar, ens vam posar en unes condicions que nosaltres l'únic que vam intentar i vam intentar aconseguir és millorar-les perquè la gent ja se n'anava al carrer. Què hem de fer? Anar-nos en 20 dies? Cobrar 20 dies? O, o vosaltres no intentaríeu intentar que vos pagarem millor, no? Després d'estar uns anys treballant i que te tiren al carrer. O és que la gent quan la tira al carrer diu, ah, vale, va, me'n vaig a fer una cervesa, no corre la indemnització. No, veritat. La gent intenta negociar, pelea, intenta que li paguen la seva indemnització. Això és el que vam intentar, vam negociar nosaltres, vam negociar unes condicions perquè la gent se n'anarà a sa casa, vam aconseguir que es quedaren de tots els treballadors 30 persones, 23 en documentació que van passar a Cultura Arts i set persones que es van quedar en la xarxa portant la xarxa perquè era xarxa, la xarxa d'antenes era de l'empresa de, la, de, de Valenciana i aquestes persones s'han quedat ahir escrites després a una altra empresa de la Generalitat per mantenir les antenes que per cert hi ha dos emissores que no sé si ara estaran pagant però abans no pagaven per utilitzar les, les freqüències que nosaltres no utilitzàvem dues mm -hmm. empreses privades Continuen estant les províncies i l'altre, no me'n recorde ben bé quina és. Popular Televisió. Allà hi ha un braç alçat. Bueno, Mediterrània Televisió. Allà hi ha un braç alçat. La COPE, no? Sí. Sí, Mediterrània és la COPE. Hm. Digues. Bona, bona vesprada. Abans heu dit que al eh, Comitè de Televisió Valenciana se vos va convidar a moltes manifestacions, se vos convidava a actes públics, eh, jo diria més, se vos utilitzava sí. eh, per part dels de nostres polítics, per part de la gent que ara ens representa en el govern valencià, però igual que s'utilitzava la sanitat, igual que s'utilitzava el Cremona, igual que s'utilitzava l'educació, igual que s'utilitzava els igual que s'utilitzava els emigrants. Jo el que veig, jo que veig ara és que eh, me sent traït, jo eh, ho he viscut com a treballador, he vist que se ha utilitzat en contra d'un de govern del PP, un govern d'Espanya, que se ha reclamat el vot per a defensar els nostres drets com a País Valencià, com a poble del País Valencià, <coughs> i resulta, i resulta que ara, després de que han tret els vots del País Valencià per formar aquest govern, resulta que aquest govern que ens està manant ara en el País Valencià està fent política estatal, política per a Espanya, política per a ells, no política pels valencians. Ens han traït, han utilitzat la nostra llengua, els nostres sacrificis, les nostres escoles, els nostres hospitals, els treballadors de televisió valenciana. Això és el que ha fet aquest govern que ens està... Manipulando. Mos está diguen que tienen que ganar a Spy, que hayamos costar a Moldinés, que ñabura que negociar. ¿Negociar en quién? En el, el Estado español. En el Estado español, el Estado que Mos está afonantas a No tienen vergonas Valencianos de dirlos a la cara directamente que no nos representen. Estos políticos no nos representen. Son un traidor a nuestro país. A més, eh, hem de dir que és l'únic periodista que hi ha en la sala d'un altre mitjà. D'un mitjà que sí que escriu en valencià, encara que tampoc el mimen tant com a altres, la veu. Bona vesprada. Eh, jo no soc periodista. Eh? Bueno. No soc periodista. Això que vaig a per endavant. Sí que sóc el humil editor d'un mitjà de comunicació privat. D'acord? Um, potser vaig a dir coses que amb, amb aquest, amb aquesta sala potser no s'entén massa, massa bé, però jo crec que si no les dic doncs no me a gust d'ací. D'acord? Eh? eh? si jo, no les jo, dius rebente. Sí, si no les dic rebente. El primer que vaig a dir és que jo fa molts anys que vaig dimitir de Canal 9, ho sent, i a més ho dic d'una manera no hipòcrita. Jo no sé si, si tots els que esteu ací, que no sou ex de Canal 9, i no sé si éreu fer béns eh, lectors i seguidors de Canal 9. Jo, per exemple, no. I no des del PP. Jo quan van prohibir 600 i pico paraules vaig dimitir. Per tant, a mi, aquest servei públic de Canal 9, sincerament, jo tota la vida he sigut molt crític, molt crític, amb la gent que tenia el poder i dia el que s'havia de fer. I m'he sentit poc representat. Pot ser que passi com en les falles. La gent d'esquerres i nacionalistes les vam abandonar i allà van anar les falles. No? Jo crec que a Canal 2 va passar un poc igual. Vam dimitir uns quants i allà el PP s'ho va trobar i va dir endavant. Uh, coses a favor, drets laborals. Jo no vaig a discutir ací, que sóc advocat, si defenso els drets d'un treballador. Home, això és més que evident. No sé si defensaria els enxufalls cares dures que va posar el PP. Jo això no sé si ho defensaria. Eh? Perquè jo sí que faria una, una, un llistat i aquesta gentola no sé jo si podria posar-me jo com a persona d'esquerres i sobiranista a defensar ho Tinc els meus dubtes. Per tant, plantejo un tema a debatre. No, no, no sé si és 1.600, reuniu tots els requisits a per a defendre-vos al 100% i tancar els ulls. Això és un tema, és un tema a discutir i, i no ho sé. Eh, segona cosa, sóc un mitjà privat, per tant, així sí, hi hauria que fer un debat i diferenciar molt bé el que és un, és un servei públic de que són mitjans privats que hem de viure del que ens dona el mercat i que hem de viure dels que vosaltres, com a lectors de peu, esteu disposats o no a pagar avui per la informació, que en internet és gratuïta i si no poseu diners és impossible fer un mitjà de comunicació i pagar els professionals. I això és un altre debat diferent al de Canal 9. Nosaltres com a mitjà de comunicació hem donat la paraula sempre a tots els sectors i hem fet debats en la veu del País Valencià on qualsevol opinador i qualsevol columnista pot dir la seva mentre no insulta, això que vaig ja també que quede molt clar, i també sofrim, també sofrim i patim aquest nou poder que, que hi ha al País Valencià. Jo també he de dir, i em dona igual, o sigui, potser no són els meus, però jo no vull que mani el PP Ciutadans, això també ho tinc clar, amb tots els eix i tots els ulls, però jo m'he sentit alliberar molt més com a persona des, de, des del 2015, perquè quan nosaltres editàrem des de l'1 de l'1 del 2013, des de l'1 de l'1 de 2013, un mitjà íntegrament en català al País Valencià, eh, amb els diners privats eh, i amb l'esforç d'un grup de treballadors, eh, estàvem més a soles que la una contra un PP que era hegemònic en, en totes les institucions. Eh, fer la veu del País Valencià contra el PP era molt fàcil, era divertit, fàcil, érem guais, érem, érem allà el diari este combatiu, ahí. clara arribar el 2015 i això de la llibertat d'expressió, que és un dret humà, comença a tindre problemes. Ja, ja no pots dir tot allò que vols. Has de ser políticament correcte. és la realitat del País Valencià. Eh? I anem més enllà, no heu parlat des del vostre punt de vista, per, per tant jo el tema laboral no vull que sigui un debat perquè ja done per suposar que qualsevol persona normal i corrent de fer els drets d'un treballador, no? això, això per a mi no és el debat. El debat és eh, com pot viure una societat valenciana en ple segle XXI en un sistema comunicatiu valencià que el 99% es fa únicament en castellà, ràdio, tele, premsa escrita, o sigui... Prensa valenciana 100%. Hòstia, valenciana 100%? Tot en castellà? Perdona, jo sóc de Castelló de la Ribera i el meu poble parlem tots valencià. Jo és que flipa, a vegades. I després en empreses privades, en empreses privades que eh, uh, depenen de capital tot forani del País Valencià. És a dir, tenim un drama, no tenim mitjans de comunicació pròpies. Xes si els propers valencians se'n conformen a veure les cestes dissabtes per la nit, jo ja passe de les cestes dissabtes per la nit. Perquè em pareix lamentable. Després no ho posa damunt de la taula un altre problema del sistema comunicatiu valencià, que nosaltres des de la veu reivindiquem una televisió i una ràdio. La televisió, ràdio i internet públics, plurals, de qualitat i íntegrament en València. I dic i íntegrament en València, que quan se'n vagin al poble de la meva dona, que és Bunyol, i facin allí la connexió de la tomatina, per favor, el futur periodista Canal 9, que no canvia el castellà, perquè els de Bunyol no són tan burros i perfectament poden entendre la notícia en València. Això és la realitat del país. I això m'ho ha ensenyat viatjant per tot el País Valencià en l'Ajuntament d'ASP, quan allà me van dir i me van fer entendre la importància de Canal Nou. Quan un regidor el diu, eh, oi, és es que l'únic sitio on oíem bon dia era en Canal Nou. Dic, hòstia, aquesta tele que jo vaig dimitir, per a aquest poble castellano parlant, és veritat que és fonamental tindre eixos mitjans de comunicació públics perquè si no la resta de premsa que mengem tot és espanyola i espanyolista i antivalenciana en general. I res més, vull dir, jo crec que aquest debat ha de ser un debat permanent. Per tant, eh, un país valencià sense els mitjans de comunicació que actes com aquest, o sobretot el més injust de tots, per a mi va ser no fer en directe, ja, ja ho sé, ja ho sé, però s'han dit tantes coses, bueno, com us han de tirar, no podrem dir allò que pensem. Eh, només només m'he sentit al·ludit, o sigui, jo vaig veure la gran injustícia d'aquest país és quan el 3 de juliol del 2015 no es fa en directe en una televisió pública l'últim acte de les víctimes del metro. Això és una de les grans injustícies de l'àmbit de la comunicació del País Valencià que quedarà escrita en la història. I per últim, allò de que els mitjans de comunicació que nosaltres fem en valencià íntegrament per conviccions, no per subvencions, és evident que també han cobrat subvencions, però vos dic, any 2013, 1.500 euros de tot un any de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Any 2014, 1.700 euros en tot un any. Any 2015, 1.300 euros. L'any passat sí que ens va reconèixer una subvenció de 52.000 euros, que no arriba a ser ni una quinta part del que necessitem per a sobreviure. Però nosaltres no estem fent periodisme en valencià per les subvencions, altres sí. Eh? Altres sí. sí. Eh, per tant, mmm, que malament va el sistema comunicatiu valencià si no tenim clar, primera, que hi hagi un àmbit públic potent on des de la veu del País Valencià podem anar un dia a fer un debat en els de l'ABC, els de la Razón i tots els amiguets que eren ahir de les grans empreses i que també ens criden els de la veu del País Valencià. Perquè nosaltres érem tan innocents que l'1 de gener del 2013 pensàvem que quan hi hauria canvi, existiria Canal Nou i podríem anar a les tertúlies de ràdio hi ha les nitges electorals com a periodistes alternatius que pronunciem la paraula País Valencià, eh? però això no ha passat. Per tant, això és un gran debat. Si no fem això, ja veurem el 2019 què passarà. Eh? Que no serà difícil que PP i Ciutadans tornen a ser hegemònics. Qui es pensa en el segle XXI que si no tenim mitjans de comunicació eh, que defensen les nostres, les nostres idees clares, és difícil, serà difícil canviar coses en la societat, perquè el PP i la dreta en tot el món té molt clar que els marcs de discussió es marquen ells en mitjans de comunicació. Són molt Lamento molt fer aquesta miniconferència, però volia dir moltes coses. Gràcies, eh? Gràcies. No, no. Ah, sí? Sí, sí. Sí. A què passa, com sempre, que ara que diuen acabem, que se n'hem d'anar? Tots volem parlar. Sí, no. Ah, no. sí, no. Ei, hey. sí. Ara. No, no, només una dada per a que la tingueu en compte. Eh, hem parlat del drama social i de la democràcia que tenim, però és molt important que recordem que en l'Arxiu Audiovisual Públic Valencià n'hi ha quasi tres anys d'amnèsia. No només ah, ja l els deu anys de l'accident del metro eh, ni la seva reparació moral per part de les institucions valencianes, no hi ha el canvi de govern, simplement no s'ha explicat el canvi de govern i no hi ha cap imatge de tot el que ha passat des de novembre del 2013. I això és una pèrdua no només per als treballadors sinó per al conjunt de la societat. Tenim un buit en la nostra memòria col·lectiva i crec que això val la pena eh, destacar aquest treball de documentació que que no existeix i que només queda reduït a l'arxiu públic de televisió espanyola en els mitjans que tenen al País Valencià, que són molt limitats. Val? Només he d'apuntar això. Josep. Josep, volia puntualitzar. Sí? Sí. sentiu? Eh, sí? Ja, ja. Només per, per acabar, ja, perquè a més és cert que mos, mos, mos tiraran fora en, en res. El Moixer ha apuntat algunes coses molt, molt interessants i estic d'acord amb tu quasi, quasi totalment. Eh, com pot viure aquest país en un sistema comunicatiu 99% en castellà? No pot. Ni viure ni, ni sobreviure. És a dir, és, és, és una necessitat bàsica. En el que sí que no puc estar d'acord és en el tema de, dels enxufats i, i tota la pesca, perquè... No, i, i sé, sé que, no, que, que coincidirem després per una cervesa i ho parlarem i estarem els dos d'acord, però n'hi havia, estic convençut, el mateix nombre d'endollats en Canal 9 i, i Radio Televisió Valenciana que en qualsevol administració d'aquest país. I no podem començar a ficar línies de qui té drets laborals i qui no, perquè això és molt perillós i pot ser molt perillós en altres, en altres, en altres sí, col·lectius sí, sí. o en altres sí, sí. empreses, fins i tot. Exacte. Sí, sí. És sembrar, sembrar el dubte de qui és bo i qui és dolent, qui és mala persona i qui no es mereix tindre drets. Escolta, tothom es mereix tindre drets fins que... bueno, tothom es mereix, es mereix tindre drets. I per acabar, crec que el, el problema de fons que tenim ara mateix en aquest país, i això, com he dit, és, és, és la punta de, de l'iceberg, és que s'han tractat d'esborrar la, la ideologia, és a dir, este govern no té ideologia, este govern és allò de que no hi ha ni esquerres ni dretes, no? allò que se sentia fa una temporada, són els de dalt i els de baix, no hi ha ni no esquerres ni dretes. Però clar, per a fer l'atac que han fet a la funció pública, perquè al final negar-vos els drets és un atac directe a, a la funció pública, i això l'esquerra ho ha de tindre claríssim, o es té mal a fer o si és un incompetent. Anem a que o si sigui, un partit ha triat per anar en llistes molt incompetent no pot ser. Llavors això també ens situa, des de tota la raó, això ens situa en un terreny molt, molt perillós perquè la mala fe és un tipus d'ideologia. És a dir, laminar la drets és un tipus d'ideologia molt concreta i això és molt perillós i m'ha vingut al pensament eh, el mantra, i acabo, el mantra de que tots sou dolents i tota la pesca. L'altre dia hi ha una notícia d'un conductor de ferrocarril de Renfe, no recordo, no recordo el lloc, que quan va acabar la seva jornada laboral va parar el tren i va baixar. I els titulars, els titulars eren eh, un conductor de Renfe eh, deixa tirada a la gent sí. perquè no vol eh, portar-los a l'estació. I és, no, perdone, un senyor treballador de Renfe de atura per a, oh. perquè no se li respeten els seus drets laborals. Sí, sí, sí. Sí, sí. Però a més, la defensa dels meus drets i els meus... Escolta'm, i ahir és on parlem. El pessebre fa que els punts de vista canvien molt. I desgraciadament el, la gent que va arribar ara al pessebre jo crec que feia molts anys que tenia gana. és sí. més. Home, Sí, no, ho. dos... Ah. Dos idees en la línia del que comentava ara, ara Josep, no? i se m'ha oblidat, és per a no ficar-li més crítica al govern. No? Eh, la primera, a mi també em pareix que no us donareu sensació que solament s'ha enxufat en tot l'estat espanyol en Canal 9. La resta era un exemple de socialisme, tot ahir eren cooperatives obreres que triaven... És a dir, una cosa allornant. Solament ja n'he enxufat en la televisió valenciana. Clar el que ja, evidentment, és una ofensiva per acabar amb drets laborals, amb drets laborals que es tenen garantits. No és que els seus fixos només n'han enxupat en Televisió Veneciana, ni en FGV, ni en EMT, en cap lloc, no? Ni en la CER... La... Bueno, bueno, els mitjans privats Tienes ja ni comentem. Ni hospitals... Ni en els hospitals... Per tant, i... clar, jo crec que mai hem d'entrar en això, en de defensar el conjunt de drets d'un col·lectiu laboral i després, evidentment, ja actuar en conseqüència. I el govern aquest, a banda d'això, pretén una altra cosa que és molt semblant al que es volia abans. Es vol una televisió i una ràdio pública per a controlar-la, per a controlar-la i per a que sigui una televisió de partit. No de partit ni de coalició, sinó de partit. Per això es vol substituir a la plantilla actual amb una nova plantilla, que evidentment entrarà aprofitant les noves reformes laborals i en un marc laboral. Vale. Això és el que jo crec que també hem d'anar de denunciant, perquè si no, si realment s'apostarà per una televisió i una ràdio pública, no hi hauria problema en remetre la plantilla anterior. Perquè la plantilla anterior, a banda que no sol ser en periodistes, com s'ha dit, sinó que ja hi ha tot un conjunt d'un col·lectiu laboral molt ample, és molt fàcil si hi ha un control parlamentari i un control, per tant, del legislatiu. Si se vol introduir un control de l'executiu i es vol inclús dir qui entrarà a substituir els anteriors treballadors i treballadores, que a més a més, com així se coneguen tots, inclús hi ja qui té, és molt bocatxanca i ho acaba dient, jo entraré a treballar en cada nau quan comença a obrir-se, la gent és així, sí. aleshores és una clara determinació per a substituir la plantilla per una nova, en aquest cas, que sí que seria, en la seva totalitat, enxufades i enxufades. A veure, moltíssimes gràcies per haver vingut, però especialment gràcies al company de, de la veu, que has sigut un membre més del públic, però és molt d'agrair que estigues ací i sabem de la teua tasca i a més és l'únic mitjà que ens ha obert la porta i això és de veres als treballadors de i que sempre ha donat totes les versions. Moltíssimes gràcies per, per estar on estàveu, per no defraudar-nos, perquè ens costa cada dia més poder trobar algú que li puguem dir gràcies per no defraudar-nos. I només dir una cosa, no... el millor que podem fer en la llei és votar-li foc volen per, a, per, als valencians una ràdio i una televisió absolutament privada que parle en castellà, com ha parlat sempre durant el Partit Popular, que dona de menjar a les grans productores de fora, no a les xicotetes empreses d'ací, sí, on tu no estaràs de contertuli, que ho tingues clar, ni tu, ni, com sempre, els de sempre. I només hi ha una manera, i això m'ho va dir el senyor Joaquim Bosch, el president de Jutges per a la Democràcia, que del tema potser en sap un poc, del tema legal. Quan li vam demanar ajuda perquè estàvem, pensàvem que eh, la, els polítics no tenien informació i estàvem preparant l'informe que la Mesa, la Mesa Sectorial a va preparar per a que pogueren fer una ràdio o una televisió com toca, li vaig dir, Ximo, tu ens ajudaries? És que teni, volem donar-los-ho tan explicat que ningú mai en més ens la toque. I este senyor eh, em va dir, només hi ha una manera, que estiga blindada l'Estatut. Per això tenim Acadèmia Valenciana de la Llengua, que volia tancar-la com Canal 9. Per què no la va poder tancar? Perquè està blindada l'Estatut. I això, quan els escons de les Corts estan plenes d'advocats, jo crec que més d'un ho sap. Estan jugant amb els treballadors per descomptat, però el més trist és que estan jugant amb tot un país. Així que fem de corretja de transmissió i no consentim que se'n tornen a passar quatre pobles amb nosaltres. Moltes gràcies per vindre.